Benvingudes a totes i a tots. Comencem avui els Cafès Cooperatius, que és una iniciativa que des de ja fa un temps veníem treballant a la secció de Dret Cooperatiu en col·laboració amb la Confederació de Cooperatives de Catalunya i que, a més, hem encetat amb la col·laboració de la secció de Dret Mediambiental. Us emmarco una miqueta mentre van entrar les assistents i els assistents. El que volem fer amb aquests cafès cooperatius és juntar-nos cooperatives, eventualment, com en aquest cas, que intervé una altra secció, també, en aquest cas vindran gent de Pimec, si han volgut afegir-s'hi. Volem, com us deia, cooperatives o altres agents socials i els advocats i advocades que les assessorem i les acompanyem, poder tenir unes trobades en aquest format del cafè, que és una mica més tertúlia, més informal, on podem compartir les preocupacions que tenim. Preocupacions a vegades de sempre, que venen ja d'antic, o preocupacions molt actuals, com el tema que tractarem avui. Jo vull agrair, sobretot, la iniciativa de la Confederació de Cooperatives de Catalunya de poder gravar aquestes seccions. Els ponents, de fet, ja hem autoritzat el que es puguin reproduir les nostres intervencions i la imatge, perquè volem que aquesta informació o aquest coneixement que generem entre totes i tots pugui ser accessible també a totes i tots. I, per tant, el podreu trobar penjat a la pàgina web col·legial, però també a la pàgina web de la Confederació de Cooperatives. El fet de que ho gravem i el fet de que aquest és el primer cafè, que estem un poquit en sistema modo ensayo-error, fa que les vostres intervencions i que aquest format que volíem més distès i més de compartir l'hàgim de fer a través de totes les vostres intervencions. Les nostres intentarem que siguin el més breus possibles perquè també us volem sentir a vosaltres. Doncs les vostres intervencions s'hauran de fer a partir de l'opció de preguntes i respostes que jo com a moderadora intentaré controlar i poder-les fer totes. Si veiem que el sistema no és prou àgil, doncs en les properes sessions ho farem de manera amb sistema blended o presencial, però teníem un problema tècnic, que és que no podíem demanar-vos a totes aquest permís per reproduir la imatge i les vostres intervencions, perquè de moment la inscripció es fa al web i la pàgina web del col·legi no està pensada perquè podeu autoritzar el mode reunió, que seria l'obert, on tothom pot demanar paraula i intervenir obertament. Per aquest motiu, doncs potser aquesta informalitat i aquesta agilitat, veiem que en aquest primer cafè no s'acaba de veure, però el construirem també entre tots i totes. Com us deia, li volíem donar les gràcies a la Confederació per aquesta iniciativa d'immortalitzar-nos. Ara estem gravant la sessió. Si són físiques, doncs el que s'han compromès és a poder-ho transcriure i editar perquè sigui també accessible. I la secció li volem donar personalment les gràcies a la directora de la Confederació, la Lorena Torró, perquè ha treballat molt, molt eficientment i s'ha implicat molt en aquest tema. I també li vull donar les gràcies de que ens permetin començar col·laborant amb la secció de Dret Mediambiental, que és superadient pel tema que tractarem, tant el Lluís, que avui està present, com a la Judit Diguerre, que és la seva presidenta. Com us deia, volem parlar de temes actuals i de temes de sempre, i si hi ha un tema actual és el de l'electricitat, el de l'energia. Per preocupacions econòmiques, per preocupacions mediambientals, per preocupacions de pobresa. Tenim un alt nivell d'emissions de CO2 i un medi ambient molt, molt deteriorat i que a mejor no va, i tenim una sèrie de sistemes de generació energètica que no depenen d'energies fòssils i que no fan emissions, que són difícils d'entrar i que una manera d'entrar doncs, és permetent que també la ciutadania ens reapropiem d'aquest bé que és l'energia, i per això parlem de comunitats energètiques. Hi ha, a més, oportunitat, si em permeteu, administrativa, perquè recentment han sortit les línies de subvencions de l'IDAE per impulsar aquesta iniciativa i que pretén també no només ser menys emissors de CO2 i acudir a energies no fòssils, sinó també permetre un estalvi en el consum d'energia o un estalvi en el seu cost. I en aquest sentit també s'impliquen, com us deia, qüestions econòmiques, no només de sostenibilitat ambiental, sinó econòmica per a les famílies. I per parlar-nos d'això tenim a dos grandíssims experts, el Lluís García Laguna, que com us he dit, el Lluís Laguna, que com us he dit és membre de la secció del Col·legi de Dret Ambiental. Ell diu que és advocat i jurista, que no és lo mismo, m'ha agradat molt la puntualització de jurista, i ha tingut responsabilitats a l'administració, al Departament de Medi Ambient, la més recent com a subdirector general d'Intervenció i Qualificació Ambiental,
en el Departament de Medi Ambient i d'Habitatge, a part d'altres responsabilitats i haver participat en l'elaboració de diversos textos legals. I el Lluís ens explicarà que, una mica què són això de les comunitats energètiques. Després ens parlarà la Salomé. La Salomé és advocada, és membre de la secció de dret cooperatiu del col·legi, és a més vocal de la Junta, és una advocada, una gran advocada especialista en dret de l'energia i actualment és la responsable en cap del Departament Jurídic de Som Energia, que és una cooperativa de consumidores i usuàries, per l'energia i sobretot treballant per energies renovables, com us deia, que no depenen de fonts d'energia fòssil. Comencem ja, perquè no heu vingut a sentir-me amb mi, sinó amb ells, i que ens expliquin tot el que saben. I el primer que li vull preguntar al Lluís és què és una comunitat energètica i per què fem comunitats energètiques? Què busquem amb elles? Quina és la seva finalitat? Bé, primer de tot, donar-vos les gràcies a la vostra secció per haver compartit aquesta experiència del cafè col·laboratiu. Bé, jo tenia preparat una presentació que, com que el format no és aquest, doncs l'utilitzaré una mica per reforçar, però no seguiré la presentació com a tal. El que passa és que potser sí que la seguiré per almenys algunes imatges, alguns flaixos que crec que són interessants poder-vos llegir i que són fàcils, són molt més fàcils d'explicar amb una presentació. Si em permeteu, espero que la pugueu compartir tots. Bé, em preguntaves què són o per què ara al moment les comunitats energètiques. Jo penso que hi ha tres elements importants en aquest moment que molts coneixeu ja, però que els voldria, més si més no, puntualitzar una mica per entendre per què aquest és el moment de les comunitats energètiques i després anirem veient què són i quines són les seves finalitats. No? És evident que fins fa tres anys, fins abans del Covid, el canvi climàtic, la lluita contra el canvi climàtic i, per tant, la transformació del model energètic era la nostra principal, diguem-ne, objectiu com a societat, com a planeta i com a localitats, com a poble, com a ciutadans. Això, aquests anys entre el Covid, evidentment, i el moment en què estem vivint ara, ha adquirit magnituds diferents. I totes elles veurem que tenen molt a veure amb el que són les comunitats energètiques. El primer, com he dit, és el medi ambiental. I com a tal, tenim una sèrie de legislacions que més o menys amb la presentació, que em sembla que aquesta presentació la vaig entregar i per tant crec que també serà accessible, tenim tota una sèrie de normativa a nivell general, des de l'acord de París de 2015 fins ara mateix, tant a nivell estatal com a nivell de Catalunya, ara no entraré en això perquè no és el cas, que ens porten a complir uns objectius. Uns objectius a grans trets, el 2030 tenim que tindre una energia elèctrica d'un 50% renovable i per l'any 2050 hauríem d'arribar a la plena disponibilitat d'energies renovables no fòssils i per tant lliures d'emissions de CO2 a les nostres societats. No? Aquest és el compromís de l'Estat, d'Europa i també de Catalunya. I això ens comporta a fer uns esforços en aquest àmbit a diferents nivells. Hi ha un segon aspecte molt important que ara us explicaré també, intentaré concretar-lo, que és la democratització i la participació en la generació i distribució de l'electricitat. Hem de passar, i aquest és un dels objectius que hi ha darrere de tot aquest canvi d'energia, tot aquest nou model, que és que els ciutadans, les empreses, les ciutats, els municipis, passin a ser actors en el que és la producció, la distribució i, si més no, el consum de l'energia. I això comporta, per tant, que tots ens impliquem, i aquí té un factor important les comunitats energètiques, en aquest nou model. I un altre factor important que ens ve, sobretot en aquests, veurem per una mica per sobre, aquests últims moments d'alces de preus exorbitants que s'estan produint i més en aquest moment amb tot el problema que tenim de manca de subministraments, la situació
de la guerra d'Ucraïna, la manca de productes, etcètera, etcètera, que porta que tots estiguin tenint, i entre elles, evidentment, el primer lloc, l'energia, ens porta també a plantejar la necessitat de fer passos perquè nosaltres puguem regular la nostra pròpia energia i puguem contribuir a aquest canvi de model. Fins ara hem tingut un model, seria el que veiem amb aquest dibuix, que és una red convencional. Tenim grans productors, grans, diguem-li, oligopolis, és aquest terme que s'utilitza molt, un transport, una distribució, etc., que arriba a uns consumidors. I en aquests moments el que s'està plantejant, si més no per part d'uns sectors socials importants del nostre país, és canviar aquest model. I això ens ve d'Europa, ens ve de les directives europees, ens ve de la legislació que s'ha anat, la poca que s'ha transposat, però la que s'ha transposat, ens ve del decret 2244 del 2019, en el qual es regula l'autoconsum i entre ells l'autoconsum compartit, l'autoconsum col·lectiu, ens porta a que tinguem unes noves xarxes de distribució que ja no són de forma lineal, sinó que són de forma local, concèntriques, a la qual tenim diferents actors que estan treballant en aquest model. Uns produeixen, distribueixen, consumeixen i, diguem-ne, es democratitza tot aquest procés. Com estem a Catalunya? A Catalunya partíem d'una legislació de l'any 2002 i 2009 sobre energies renovables, que va ser el que podríem dir un cert fiasco, no? Va ser un cert fracàs, i sobretot perquè també va coincidir en què es van retirar les primes a les energies renovables. Això va coincidir més o menys en el temps i va provocar que Catalunya quedés en una situació, diguem-ne, en relació a la resta de comunitats autònomes de l'Estat i també a nivell d'Europa, en una situació de franc dèficit en quant a infraestructures d'energies renovables. I en el moment en què es produeix aquest desplegament, a partir del decret legislatiu 16 del 2019, que obre la porta, anul·la aquests anteriors decrets i obre la porta a una gran participació, diguem, d'empreses que presentin projectes, etcètera, etcètera, és quan ens plantegem aquests dos models, no? Hi ha una lluita en el territori, hi ha un cert enfrontament, un gran malestar per com s'ha produït aquest desplegament de grans infraestructures sense una planificació suficient i, per altra banda, manca en aquests moments, i és el que estem treballant, perquè aquest nou model més participatiu, democràtic, radial, es posi en funcionament. I un tercer element, que com deia abans la Cristina, és bàsic. En aquests moments el preu de la llum s'ha posat a uns nivells que no havíem vist mai. Amb el de la guerra d'Ucrània el tema ja s'ha desbordat absolutament i veiem que en aquests moments l'autoconsum, amb caràcter general, agafa unes dimensions que en poc temps han canviat radicalment, no? Concretament del 2020 al 2021 hem passat de 596 megawatts a 1.203 megawatts a l'Estat espanyol. És a dir, hem doblat en un sol any. Això prové de tots aquests factors, sobretot de l'últim del preu, segurament, que ha ajudat molt, no? Per altra banda, es pot calcular que hi ha uns, si no recordo malament, 180.000 habitatges que en aquests moments ja estan fent autoconsum, i suposo que hi ha petites, mitjanes empreses i tal que s'han afegit en tot aquest procés, i que, per altra banda, atenent aquests preus i atenent que durant tota una sèrie d'anys els costos de les energies renovables han baixat considerablement, el preu de les plaques fotovoltaiques i tal, es calcula que si l'any 2019, quan es va aprovar el Real Decret de les energies renovables, els costos d'amortització podien estar sobre 7, 8, 9 anys, en aquests moments es calcula que podrien estar en 5, 6, 7 anys d'amortització d'una instal·lació. I si això li afegim en aquests moments totes les ajudes del Next Generation, del Pla Estatal de Recuperació, Transformació i Resiliència, que ja venen tots aquests ajuts precisament en part per les comunitats energètiques, creiem, i aquesta potser mai estàs massa, que aquest és el moment de les energies renovables i concretament de les comunitats energètiques.
I els pots explicar allò, això que has dit de les directives, ens expliques la normativa com està, que al final estem a l'ICAP. Bé, les normatives, a veure, busco una mica. De normatives, el marc legal en aquests moments, aquest seria el... A veure. Per una part, tenim que les comunitats energètiques en aquests moments tenen dues directives. Una és la 2018 de l'any 2001, que regula les comunitats d'energies renovables. Hi ha una segona directiva, que és la 944 de l'any 2019, l'any següent, en el qual es regulen les comunitats ciutadanes d'energia. Són dos diguem, entitats jurídiques que, més o menys similars, sobretot en quant a la seva estructura més o menys empresarial i tal, seria bastant similar la idea, però que també tenen diferències. Tenen diferències segurament amb els seus objectius, amb els seus àmbits, les unes de les altres. D'aquestes dues directives, aquesta primera, la que teniu ara en pantalla, la de 2001 del 2018, s'ha transposat a la llei del sector elèctric. L'article 6, si no recordo malament, recull com a un actor més que no hi era les comunitats d'energies renovables i també recull una altra figura que és la de l'emmagatzemol, l'entitat que amagatzema l'electricitat com un nou factor, és a dir, ens estem traslladant aquest nou model d'energies renovables. La que no s'ha transposat és la definició de les comunitats ciutadanes d'energia. Aquestes no s'han transposat. No s'ha transposat, suposo, perquè en aquests moments, a nivell de l'Estat, així com doncs, tenim aquest marc europeu, a nivell de l'Estat no tenim un marc, més enllà d'aquesta transposició que us deia, no tenim un marc que desenvolupi reglamentàriament aquestes entitats. Hi ha qui, evidentment, les situa dins el que és l'autoconsum. Si veiem l'autoconsum, tiro enrere, l'autoconsum ve regulat pel Real Decret 244 del 2019, en el qual s'estableixen les diferents tipologies de subministrament elèctric en quant a les energies renovables i l'autoconsum. I aquí apareixen diferents modalitats, unes que són sense excedents, excedents, si això s'aboca o no s'aboca a la xarxa elèctrica o es queda a l'interior. Tenim si aquestes excedents tenen compensacions o no tenen compensacions, és a dir, si compleixen determinats requeriments es poden subjectar a compensació, si no, diguem-ne, aquests excedents no tindrien compensació. I també aquestes modalitats poden ser individuals i col·lectives. Quan parlem d'aquestes col·lectives és quan d'alguna manera les associem amb el que són les comunitats energètiques. Evidentment, una cosa són les tipologies de subministrament, les diferents tipologies en les quals nosaltres fem l'autoconsum, l'altra són unes entitats jurídiques. Torno enrere. Com a entitats jurídiques, tenim les comunitats d'energia renovable, que us deia les comunitats ciutadanes d'energia, i després un concepte molt genèric és les comunitats energètiques, que s'utilitza a nivell, diguem-ne, de promoció, que l'utilitza el mateix ministeri, de forma amb els documents, quan es passa els documents aquests últims del decret aquest any del 2000, que és el 1446, l'ordre de les subvencions per als projectes pioners amb tot el tema pilot, tots aquests temes en matèries de comunitats energètiques, parla molt en caràcter general. Per què? Perquè no es vol, en aquests moments, a nivell estatal, circumscriure's ni a les comunitats d'energies renovables ni a les d'energies renovables i a les comunitats ciutadanes d'energia, aquests dos models, no? I es parla d'energies de models de local, perquè també hi entren els ajuntaments, etc. Clar, aquestes entitats a nivell jurídic, aquestes dues entitats a nivell jurídic, tenen unes coses en comú. Primer, són entitats jurídiques, són obertes, com diu la directiva, obertes, voluntàries i autònomes, i estiguen efectivament controlades pels seus socis o membres.
És a dir, estem parlant d'unes entitats en les quals els seus objectius no són únicament econòmics, no són una empresa elèctrica en el sentit de tradicional, sinó que els seus objectius prioritàriament són el benefici ambiental, l'econòmic i els socials als seus socis. I no operen com a empreses financeres, amb guanys financers. Això ve perfectament definit. I amb això, tant una comunitat, les comunitats d'energies renovables com les ciutadanes són similars. En què es diferencien les dues? La primera, la comunitat d'energies renovables, té un àmbit més local, és a dir, les defineix com a projectes de proximitat, hi ha d'haver una proximitat entre el projecte que s'ha fet d'energies renovables i els seus consumidors, i això em lligaria amb les limitacions que tenim en l'autoconsum col·lectiu, que l'autoconsum col·lectiu té una de les limitacions, que és una de les coses que es tenen que modificar, que són els 500 metres, diguem-ne, de radi. No? Això, evidentment, això és una limitació que creiem que es té que modificar, i això una mica enllaça amb aquest model de comunitats renovables. Però, a diferència de les comunitats ciutadanes d'energia, aquestes han de ser només per projectes d'energies renovables i el seu àmbit, les seves, diguem-ne, projectes es limiten bastant a el que són la producció, la distribució i el consum, la comercialització, consum de l'energia. Al canvi, si ens n'anem a veure les comunitats ciutadanes de l'energia, les que estan definides en la directiva 944 del 2019, veurem que la figura jurídica és similar i poden participar igual l'una que l'altra, persones físiques, entitats locals, municipis, petites empreses, i de forma igual l'objectiu han de ser beneficis ambientals, econòmics i socials pels seus membres, però aquí no hi ha l'àmbit local. O sigui, aquesta limitació de proximitat local a les comunitats ciutadanes d'energia desapareix, aquest límit. No? Igual que el que aquestes entitats es dediquin exclusivament a les energies renovables també desapareix, és una opció. Estan incloses les energies renovables, però no és només aquest tipus d'energia. No? I per altra banda, s'amplia la seva funcionalitat, els seus projectes, en quant a l'agregació, emmagatzematge d'energia, prestació de serveis energètics en general, eficiència energètica, vull dir, té un àmbit molt més, diguem-ne, pensat en territorialment i de forma, diguem-ne, d'intervenir en el mercat de l'energia molt més ampli. Aquest seria el marc que tenim. I aquest marc, diguem-ne, no s'ha portat a nivell reglamentari. Es van fer dues consultes l'any 2020, si no recordo malament, es van fer unes consultes per tal de que el Ministeri, per tal de definir quin havia de ser el desenvolupament, el model d'aquestes dues entitats jurídiques. No sabem encara res, sabem que... Però el que sí veiem de l'ordre aquesta que s'ha fet, la 14.046, l'ordre aquesta de les subvencions, de les ajudes, de la línia d'ajudes que ve del pla de transformació i resiliència que ha fet l'Estat espanyol i que dona una línia de crèdits per subvencionar tots aquests programes pilots que en aquest moment s'estan presentant en matèria de comunitats energètiques. El que estem veient és que, com deia una mica al començament, el concepte és molt ampli i entren les dues figures definides per les directives europees i no es vol encasillar de moment amb un reglament, amb unes normes concretes. Això segur que la Salomé, que està treballant ara amb tots aquests temes, us ho explicarà amb més detall que jo, que soc bastant més teòric. Res més. Sembla que us contesti. No, et vull fer una pregunta personal o per un dubte. Ha sigut una cosa que m'ha grinyolat una mica i tu només crec que és que no s'ha puntualitzat. Jo, al llegir les directives, el que veig és que una comunitat d'energia renovable no pot distribuir, pot comercialitzar, però distribuir en el sentit estricte del concepte elèctric, això queda restringit
pel que jo he entès, a la directiva del 19, a les de Ciutadanes d'Energia. Pensa que la distribució aquí a la llei del sector elèctric està acotada a determinats subjectes que són mercantils i comercialitzadores. Ho dic perquè és una d'aquestes diferències que quan estudiàvem ells fa cop el tema vam veure una mica, si em permeteu dir-ho col·loquialment, que no tot el món sirve para lo mismo. Vull dir que efectivament, jo crec que has dit de distribució en un sentit més col·loquial que en el tècnic elèctric, perquè la diferència és que mentre les dues poden comercialitzar, distribuir només ho poden fer les ciutadanes, que no tenen la restricció de l'àmbit. Estic d'acord. Per lo poc que jo conec el sector elèctric en si, que no és... evidentment, és el tema de la distribució és el que està més acotat i més agafat i tenim territorialment sectorialitzat i, per tant, molt poc marge. És a dir, s'hauria de canviar, s'hauria de regular tot aquest sector. Vamos, no diem impossible. Clar, no, que en això ens preocupa, per exemple, que la legislació anterior al 2013 sí que permetia que aquelles entitats amb menys de 100.000 usuaris connectats a les xarxes no tinguessin l'obligació de separació jurídica de la distribució que està subjecta a retribució regulada i de la comercialització, que és una activitat de mercat lliure, la directiva ho permet, però, com et deia, la legislació anterior al 13 permetia aquesta excepció de la directiva i a partir del 2013 ens ho van separar perquè les cooperatives vam haver de fer mans i mànigues per poder-nos adaptar. I llavors et faig dues preguntes que ja ens fan des del xat, s'ha calentat una cosa, està bé? Que l'Ignasi Blajot, que és un company de la secció, pregunta, podeu respondre als dos, és Salome? Jo crec que millor, de fet, que ho respongueu als dos, les dues que us faré. L'Ignasi demana si el fet que es parli d'una participació oberta i voluntària d'una organització autònoma i efectivament controlada per les persones sòcies ens està abocant a alguna forma jurídica concreta. Este va reparar a casa perquè és de la secció, que està preguntant... I després el Francesc Picanyol este va reparar altra casa, que és dir, es podria entendre que Som Energia ja és una comunitat ciutadana d'energia? Jo us agrairé si us responeu als dos, que és una mica el... que la pena és això, que hagin de fer les preguntes per xat, però és la virtualitat aquesta i la més flexibilitat de la tertúlia o el cafè. Lluís, vols respondre tu primer? Sí. Com vulguis, no. La segona quasi bé te la deixo per tu. Jo ja la sé la segona, però jo soc membre de la secció local de l'Alt Penedès de Som Energia i friqui d'aquest tema, però com a tema energètic, diguem-ne pròpiament dit, no és el meu cas. Bé, jo penso que hi ha... Espera't, per aquí tenia alguna diapositiva que també ho explicava, però bueno, si no, és igual. A veure, no ho tinc. Bé, és igual. A veure, jo crec que aquí dintre la directiva, en cap cas, i la transposició que s'ha fet de les comunitats d'energies renovables, en cap cas defineix una forma jurídica. En defineix moltes possibilitats. Concretament, defineix les associacions sense finalitat de lucre, per exemple, evidentment les cooperatives, les petites i mitjanes empreses, que estiguin com a finalitat les que estem dient de la directiva. Esclar, pot ser una petita i mitjana empresa que tingui per finalitat donar serveis als seus socis i que no sigui l'afany de lucre, aquest afany de lucre, diguem-ne, financer, el seu principal objectiu. Bé, doncs, evidentment hi caben les petites i mitjanes empreses, hi caben els municipis i per tant, empreses municipals, empreses de l'àmbit local, és a dir, un dels motors que en aquest moment hi ha de les... i almenys els que jo he anat amb més xerrades i estem participant, com us deia abans, des de la secció local de Som Energia, és en l'àmbit municipal. Estem aquest vespre, tenim una xerrada en un municipi de l'Alt Penedès, etcètera, que estan molt interessats en tot el tema, de fer una comunitat energètica i en concret. Estan fent passes. Per tant, les formes són diverses. El que evidentment s'exclou pel redactat, el que són empreses que la seva única finalitat és energètica, no prestar serveis ambientals, però serveis socials i serveis energètics als seus socis. Per tant, s'entendrà que aquestes grans empreses financeres queden excloses d'aquest àmbit, però inclús comunitats, certes comunitats econòmiques d'interès podrien entrar aquí dintre, altres formes
mercantils, sempre i quan tinguin aquest, compleixin, i han de justificar, la compleixin aquests requisits, que en els dos casos de les dues directives són molt clars. Gràcies, Lluís. I vaig, jo intento respondre ara mateix a la pregunta de l'Ignasi. Clar, les directives no contemplen una forma jurídica determinada, però sí que és cert que això té un motiu, i és que el subjecte jurídic, comunitat energètica, comunitat d'energies renovables, o el subjecte comunitat ciutadana d'energia, ha de coexistir i fer la seva o seves activitats des d'un sector enormement regulat. I és regulat en tots els estats de la Unió Europea. Això vol dir que s'ha de tenir molt clar molt clara la distinció entre subjecte jurídic, que a priori, si només agafem les definicions de comunitat d'energies renovables, comunitat ciutadana d'energia, hi ha múltiples opcions que ha mencionat el Lluís, no? Associacions, empreses mercantiles, societats limitades, cooperatives, però després, quan ens centrem en quines activitats farà aquest subjecte, és on tenim restriccions. Llavors, hi ha una diferència molt clara entre comunitats d'energies renovables i comunitats ciutadanes d'energia, que és que el primer subjecte, el seu objecte social, la seva activitat sempre està centrada en l'electricitat, i la segona, la comunitat ciutadana d'energia, sí que pot prestar serveis en d'altres àmbits. Sí que pot fer activitats d'assessorament, que comentava el Lluís, de temes de calefacció, d'energia tèrmica, d'eficiència energètica. I quan tu tries, tu has d'identificar quina serà l'activitat o activitats que vols fer. Llavors, l'activitat de generació és dins del sector elèctric espanyol. Hi ha activitats que estan restringides a dues formes jurídiques, que són la societat mercantil i la cooperativa. Això vol dir que si tu vols fer distribució, tu no podràs ser una associació. Llavors, la forma jurídica s'ha de pensar segons les activitats que vols que aquest subjecte que crearàs desenvolupi. Si vols que la teva comunitat energètica, o per dir-lo en la nomenclatura que fa servir l'Estat espanyol en els seus instruments de planificació, com el PNIEC, el Plan Nacional Integrat d'Energia i Clima, les comunitats energètiques locals, si tu vols que al final tinguin una xarxa o puguin arribar a fer distribució, que és la gran innovació d'aquestes figures, perquè és una activitat dins de l'Estat espanyol completament regulada, però que ara s'obre a comunitats de ciutadanes d'energia, llavors tu hauràs de tenir una forma jurídica concreta, que és la societat capital, societat de capital, societat limitada, o cooperativa. Vale? Dins de l'àmbit cooperatiu, la cooperativa de consumidores i usuàries, de consumidors i usuaris, que de fet és una activitat que, com comentava la Cristina, ja portem realitzant des de fa temps. O sigui, a l'Estat hi ha cooperatives de distribució que tenen molts anys d'història, que són centenàries, no? I per això no podia ser d'una altra manera. Quan es va liberalitzar el sector elèctric en l'any 97, la primera llei del sector elèctric, no es podia ignorar a la cooperativa com a forma jurídica que poguessi fer la distribució, perquè és que ja des de principis de segle XX ja teníem cooperatives que feien distribució. Ara arriba la comunitat d'energètica, bueno, la comunitat d'energies renovables, la comunitat ciutadana d'energia. Com ha dit el Lluís, només tenim transposada l'article 6 de la llei del sector elèctric, la comunitat d'energies renovables, però això no vol dir que tècnicament, jurídicament, una associació que només es dedica a la generació d'electricitat podria ser una comunitat d'energies renovables de l'article 6. Però, clar, si realment tens en ment arribar a fer activitats més amples, no per la normativa de les comunitats energètiques, sinó per la normativa sectorial del sector energètic, hauries d'apostar per figures que tenen més recorregut. Això a nivell pràctic és com una recomanació jurídica a nivell pràctic. Aquestes figures que tenen més recorregut
són les societats de capital i les cooperatives de consumidors. Dins d'aquestes dues opcions, òbviament, i després en la meva presentació us posaré exemples concrets, la cooperativa és la que et garanteix el principi de puerta abierta, perquè ja està dins dels propis principis cooperatius que estan recollits en tota la normativa de cooperatives de les diferents comunitats autònomes i fins i tot la estatal. I això a efectes pràctics ho hem vist ara amb la convocatòria dels Next Generation, en la convocatòria Implementa, que han permès, sí, tot això, o sigui, hi ha rios de tinta escrits sobre les comunitats energètiques, però quan ho vols portar a la pràctica, quan ho vols dir, vale, ho faré, optaré per aquest finançament, què trobes? Et trobes una convocatòria que has d'acreditar que compleixes aquest requisit, entre d'altres. I el propi ministeri en la convocatòria va establir que podies acreditar aquest requisit aportant els teus estatuts o fins i tot l'article de la llei que definia que tu eres una entitat de participació oberta. I això en el cas de les cooperatives ja ho tenim, o sigui, ja per definició les cooperatives són obertes. Us poso un altre exemple, Ignasi. Jo vaig estar reunida amb el registre de la mercantil de Girona per veure, per explorar la societat limitada, quines modificacions estatutàries requerien per això. I almenys en aquest cas, d'aquest registre, no es acceptava suprimir els articles relatius al dret de sindicació i a la transmissió de participacions. O sigui, si tu vols entrar, siguis una municipalitat, una persona física, una pime, tu vols entrar en una cooperativa, sí, pots entrar. Vull dir, has de complir els requisits establerts en els estatuts i pots entrar. Però si tu vols entrar en una societat limitada, ja sabeu que has de comprar participacions o s'han de generar participacions que tu puguis subscriure. Vale, pues nosaltres, jo explorava la possibilitat teòrica de poder eliminar les clàusules estàndard que deriven de la llei de societats de capital que limiten el dret d'adquisició preferent, no? I ens van dir que això no ens no podria inscriure-se al registre mercantil, almenys en aquest cas de Girona. O sigui, jo crec que en aquest sentit, i us avanço una mica la meva presentació, en aquest sentit les cooperatives tenim un avantatge clara en poder acreditar el requisit de participació oberta. I d'altres també, era el de participació oberta que tu preguntaves, Ignasi, clarament. I segon la segona pregunta, en la meva presentació, quan us la pugui ensenyar, us poso exemples que clar, aquesta regulació de 2018-2019 per part de la Unió Europea no és algo nou. O sigui, aquestes iniciatives ja portaven molts anys, iniciatives ciutadanes que volien democratitzar la generació, la comercialització, la distribució en alguns països d'energia elèctrica o energia tèrmica, eren iniciatives que ja existien. O sigui, la Unió Europea no s'ha inventat res nou. Al contrari, ha vingut a recollir iniciatives que ja s'estaven portant a terme. Per què? Això ho he sentit ja en diversos foros sobre comunitats energètiques. O sigui, no ens ho hem guanyat. No hem convençut a ningú a nivell de lobby que fem a la Unió Europea. Això és perquè la Unió Europea i els governs s'han adonat que si la transició energètica no la fem les ciutadanes, no es farà. O sigui, aquestes figures venen una mica a respondre al moviment d'oposició que hi ha i de resistència cap a la transició energètica que és necessària i ara mateix ho estem vivint d'una manera extrema, no? I no ens han regalat res. O sigui, en realitat han vingut a reconèixer realitats que ja existien. De fet, Som Energia ja estava citada com a exemple en articles a nivell de la Comissió Europea o de l'IRENA. Després us presentaré els articles perquè el veieu. Ja des d'abans ja estava citada com una comunitat ciutadana d'energia. Nosaltres i d'altres iniciatives d'altres països europeus. Si ara arriben aquestes figures, és perquè no arribem, o sigui, perquè Europa no arriba a fer la transició energètica. I si no s'involucra la ciutadania i no se l'empodera
i no forma part i controla aquestes empreses, al final serà només veurà o notarà els danys col·laterals de la transició. Mireu, hi ha més preguntes, però jo, bueno, una molt curteta i molt ràpida. Ens demanen, Lluís, que comparteixis, concretament ho fa la vicepresidenta de la nostra secció, la Sílvia Moncayo, que comparteixis on tindrà lloc aquesta trobada, perquè segurament hi ha moltes assistents que són de la comarca i tindran interès en trobar-se demà amb vosaltres. Per tant, si ho pots posar, sisplau, jo et recomano posar-ho per escrit al Preguntes i Respostes i així totes ho tenen i no es pren nota malament. Hi ha dues preguntes de l'Alice Claire. Una n'hem respost, Alice, el que passa és que la poses l'última, que és el tema de per què una associació no pot fer distribució. Ho hem dit, perquè l'article 6 de la llei del sector elèctric a les activitats que estan subjectes a retribució regulada ho acota a cooperatives i societats mercantils. Jo vaig haver de viure a l'any 2013 tota l'adaptació a la llei nova que va sortir a finals d'any, tot i que feia només 6 mesos que s'havien transposat les directives, i tenim un inconvenient addicional. No és que no es pugui fer per associació la distribució perquè no és un dels subjectes posats a l'article 6. És que, a més, aquest subjecte no pot fer cap altra activitat que no sigui l'activitat subjecta a retribució regulada, que és la distribució. Per tant, hi ha una incompatibilitat absoluta en fer qualsevol altra activitat de mercat. I això ens va portar que les cooperatives haguessin de segregar part de la seva activitat, i segregar no ho dic en sentit jurídic perquè no vam fer tècnicament una segregació, i fer-ho en forma d'una societat mercantil que sempre havia de ser la societat dominada, la filial. Perquè si la societat mercantil, perquè un altre límit és que inclús la comercialitzadora o la societat que fa qualsevol activitat de mercat no pugui tenir participació, no, o sigui, no pugui ser participada per una distribuïdora, perquè si la distribuïdora fos la capçalera del grup, podria amagar pèrdues de l'activitat de la comercialització com si fossin de la distribució i es falsejarien aquests criteris de retribució que són els prefixats per la normativa. És que això, com és una activitat regulada i sobretot subjecte a retribució regulada, les distribuïdores no cobren de nosaltres, cobren de la Comissió Nacional de l'Energia. I la comissió, amb uns criteris pues, que són les inversions que tens a distribució, les inversions que fas en renovació d'aquestes instal·lacions, i és per això que hi ha aquest gran límit. L'altra pregunta que fa, si us sembla, Alice, la deixem per després de que intervingui la Salomé, però apunteu-vos-ho els dos perquè esteu parlant i és una de les coses recurrents que tenim quan parlem de comunitats, que les entitats públiques, sobretot les locals, poden ser membres de les comunitats energètiques, però després ens trobem que interventors secretaris ens diuen que no i, com pregunta, a més, explícitament el Francesc Picanyo, no, perdó, l'Alice també, que a més diu, si és mercantil, suposo que encara tindrem més problemes. Jo he vist una comunitat energètica feta a Alacant, en forma, a València, perdó, en forma de societat limitada, i jo estic d'acord, en aquest cas, amb el registrador, és un oxímoron, no? Si hi ha el dret de sindicació i limites l'accés de socis, doncs haurem de fer com molts països europeus que han decidit que això es faci per cooperativa. Hi ha alguns països europeus que han dit que només es pot fer per cooperativa. Si us sembla, la Salomé ens exposa i ara li traspassem la resta de preguntes. Vale. Jo he preparat una presentació com era el format cafè. Tampoc la meva idea no és seguir-la. A més, he vist preguntes molt interessants en el preguntes i respostes. Intentaré anar responent a les preguntes. Vale? A veure, presentació... Vale, com el Lluís ha plantejat ja definicions i marcs normatius, i aniré com amb temes més pràctics i que també a mi m'han suscitat dubtes i entenc que a vosaltres també. No? Bueno, aquí és una mica el que us comentava, que realment les comunitats energètiques no són una novetat, sinó que realment ja les iniciatives d'aquest tipus ja existien en Europa. En 2018 ja hi ha informes a nivell europeu que identificaven iniciatives d'aquest tipus en molts països, entre ells Espanya. En aquests informes que us citaré al final, he afegit un slide de bibliografia, si això es compartia amb els participants, perquè realment ja us dic que hi ha rios de tinta, però jo he seleccionat com
quatre o cinc documents que em semblen particularment aclaridors en temes jurídics. I això, comentar-vos que la International Renewable Energy Agency ja va analitzar en el seu moment 11 exemples de comunitats energètiques i citava la pròpia Som Energia i també el Joint Research Center de la Comissió Europea. Vale? També citava Som Energia aquí, posar centri, center. Vale, les definicions, ja les coneixem tots, no? Les definicions de la directiva, però bàsicament els elements clau seria la participació oberta i voluntària i el control efectiu, vale? I la finalitat, que la finalitat primordial, principal, sigui proporcionar beneficis econòmics ambientals. I crec que tot el debat jurídic, o almenys el que jo he sentit, el que m'ha arribat i experimentat, va sobre aquests tres temes, la participació oberta, el control efectiu i l'ànimo de lucro. No? No m'agrada dir-li així, en realitat, la finalitat primordial. No? En aquest sentit, aquests elements apareixen també en la definició de comunitat ciutadana d'energia. Perquè, com ha explicat el Lluís, la diferència entre totes dues figures és les activitats que poden fer i l'element de localitat. No? Vale. La llei del sector elèctric limita les activitats a desenvolupar segons la forma jurídica del subjecte. Això és important, el que comentava. Si decidiu quines activitats vol fer aquest subjecte, això us determinarà la forma jurídica del subjecte, no per la transposició que es faci de la directiva, sinó ja per el que tenim ara mateix regulat en la llei del sector elèctric i normativa de desenvolupament. Vale. I aquí nosaltres creiem i apostem també a nivell europeu en la cooperativa de segon grau de la que participem, RESCOP, que la forma idònia és la cooperativa. I no ho diem ara en plan 2022, la cooperativa és la forma idònia. No, és que és un model que ja està demostrat des de més de 100 anys que és un model que està donant aquests fruits que es volen aconseguir amb aquestes figures. Vale? Els 7 principis cooperatius, per si, pels que no es coneixeu, els que no sou de cooperatives de l'ACI, ja veureu que casen completament amb aquestes definicions i estan recollits en la normativa de cooperatives i en els estatuts de les cooperatives de consum, no? Per exemple, en el nostre cas. Això té un efecte pràctic important que ara veurem. Veieu que els principis cooperatius, afiliació voluntària i oberta, control democràtic de les persones membres, participació econòmica, autonomia i independència, i educació, formació, informació, etc. No? I hi ha un element molt important que aquí la Cristina, la presidenta de la secció, és experta i que no m'estendré gaire, però si surten preguntes ho explicarem, i és que la finalitat de la cooperativa, per la seva pròpia natura jurídica, no és el lucre. O sigui, les cooperatives han de ser econòmicament viables, però això no vol dir... La seva finalitat primordial mai és obtenir aquests beneficis, sobretot en el cas de cooperatives de consum, no? I de consumidores i usuàries, on la finalitat, la natura jurídica d'aquest subjecte, la seva finalitat és satisfacer les necessitats de les persones sòcies, o sigui, de consum o el cas que sigui. No? Aquesta naturalesa la fa idònia, fa que sigui una forma idònia perquè realment en la seva pròpia natura ja està exclòs l'objectiu, com finalitat primordial, el benefici econòmic. Vale? I això dona molts arguments jurídics a l'hora de justificar que la figura compleix les finalitats o les característiques tant de comunitats d'energies renovables com de comunitats ciutadanes d'energia. Vale. No em repetiré, ja ho hem demostrat prou, no cal que ho tornem a demostrar, però a la pràctica. Hi ha molt debat, jo sento molt en els debats, que encara no està transposat, en realitat ja estan aquí, o sigui, els fons europeus ja estan aquí, ja s'han obert les mesures d'implementar. Sabeu, no sé si sabeu que l'IDA, el Ministeri, té com tres fases, no?, que venen de les directives, que és una d'anàlisi i d'identificar les barreres que tenen aquestes figures i una altra d'implementació. Bueno, ja estem en la fase d'implementació. O sigui, ja ningú sap
ningú sap què és una comunitat energètica, però ja les tenim aquí. Perquè, de fet, s'acabava el passat 1 de març el termini per fer ja la primera convocatòria de fons de finançament per projectes de comunitats d'energies renovables. Aquestes convocatòries estaven regulades per l'Orden TED 1446-2021, bueno, ho estan, i en base a aquesta ordre es van publicar dues resolucions de convocatòria. Vale. Aquestes convocatòries eren per comunitats d'energies renovables o per a comunitats de ciutadanes d'energia? Per a tot, perquè l'exposició de motius, de fet, a mi em va sorprendre molt, i aquí he vist ja les preguntes que hi ha advocats amb moltíssima més experiència que jo, però l'exposició de motius deia que la pròpia ordre volia donar cabuda a tots dos conceptes, no? Tot i que la comunitat ciutadana d'energia no ha sigut encara transposada, no tenim una definició en la llei del sector elèctric. Però es volien donar cabuda a les dues figures. I llavors, com feia una definició pròpia en l'ordre, no? Que és comunitat energètica. Persona jurídica basada en la participació abierta, voluntària, efectivament controlada per socis o membres que sean persones físiques, pymes o entitats locals, que desenvolupen projectes d'energies renovables, eficiència energètica i mobilitat sostenible. Aquí ja tenim un element de comunitat ciutadana d'energia, que el projecte no està restringit a generació elèctrica, que sean propiedad de dicha persona jurídica y cuya finalidad primordial sea proporcionar beneficios medioambientales. Clar, penses, bueno, si jo pensava en la meva ignorància, dir, si ja tens una definició, l'article 6 de la llei del sector elèctric, desenvolupes, publiques l'ordre desenvolupant aquest article. No, tenim una nova definició aquí, no? Això em va sorprendre molt, no sé què en penseu la resta. I, així mateix, l'ordre té una definició pròpia de participació oberta. Y el derecho de cualquier persona física o jurídica de naturaleza pública, privada o público-privada que quiera utilizar los servicios de comunidad energética y desee aceptar las responsabilidades de afiliación a la misma y pueda ser socio o miembro sin estar sujeta a condiciones injustificadas o discriminatorias. Quan ens anem més endavant, també té una definició de participació voluntària i de control efectiu. Que la definició de control efectiu és bastant semblant al concepte de control que podem tenir estàndard, no? De dret mercantil. Què passa? Que aquesta ordre va venir, en base a aquesta ordre es van publicar ja dues resolucions de convocatòria que ja anaven a concretar més i deien com m'has d'acreditar que compleixes aquests requisits, no? I aquí us copio la resolució del que s'havia d'aportar. Havia d'aportar, perquè siguem pragmàtics i pràctics, no? Al nostre client al final li hem de dir, mira, si tens aquesta forma jurídica podràs participar més fàcilment i obtenir aquests fons, no? Pues la resolució deia que podies aportar la còpia d'estatutos donde constase que el beneficiario se basava en una aportació abierta i voluntària. O alternativamente se podría presentar la referencia a la ley y al artículo concreto que regula que la entidad jurídica beneficiaria por la que se cumple este requisito. Claro, este requisito, las cooperativas de consumo, por ejemplo, como nosotras, es muy fácil de acreditar. En el caso de una sociedad de capital, ho trobo més difícil. No descarto que es pogués fer, però clar, aquí tenim una facilitat clara, les cooperatives, perquè és que està regulat no només als estatuts, sinó en la pròpia llei de cooperatives de Catalunya. I la finalitat primordial, que és ofrecer beneficis mediambientals, econòmics o socials, en lloc de rentabilitat financera, deriva de la pròpia natura jurídica de la cooperativa de consum, tot junt amb l'objecte social. En aquest cas, sí que he de dir que almenys el registre amb el que jo he parlat, sí que estaven oberts a una modificació de l'objecte social i fins i tot a incloure, quan és en l'articulat, quan es parla del repartir de resultats, el concepte del sin ánimo de lucro subjetivo. ¿Vale? En tot cas, bueno, en el cas de les cooperatives, l'acreditació és bastant senzilla, no? Aquí vull apuntar que en la formació que va fer el propi DAE, en el webinar que va fer per explicar aquestes convocatòries, ell mateix ja deia que estava obert, que volia que fos un escaparate aquesta convocatòria, és a dir, que estava obert
a veure què són comunitats energètiques, no? O sigui, no tenia com una idea preconcebuda, no? I, però, bueno, que els criteris s'havien de complir, d'acreditar. S'havia d'acreditar també el control efectiu. En el cas del control efectiu, també la cooperativa és una figura idònia perquè ja està regulat en la llei que el control és una persona, un voto, o sigui, el control de la cooperativa no depèn del capital social que tu hagis aportat. I clar, en el cas d'una societat mercantil, que pots tenir una participació minoritària, és molt difícil a través de pactes parasocials o d'altres mesures, però no és tan fàcil acreditar que el control el tenen les persones físiques o pimes o entitats locals que potser tenen una participació no majoritària, no? O sigui, hauria de ser una societat de capital amb una participació clarament majoritària d'aquests subjectes que demana la normativa, vale? I la finalitat primordial, el famoso ánimo de lucro, pues clarament és ja un tema de la natura jurídica i està molt documentat que la finalitat de la cooperativa, hi ha molta jurisprudència. En aquest sentit, us aprofito i us recomano molt un informe, l'informe que han preparat per ISPACOP, que és coautora la Cristina, i ella s'analitza i es dona cita jurisprudència i un suport molt, molt important jurídic a aquesta finalitat de la societat cooperativa, no? Vale. En aquest sentit, volia ara comentar, abans d'entrar en aquest punt de les subhastes, volia comentar una pregunta que ha fet el Juan Carlos Hernán, que aprofito per saludar-te, fa temps que no ens veiem, m'alegra que estiguis aquí, del tema de si la distribució, o sigui, hem dit, la forma jurídica és important per l'activitat que vols fer, a més és important la forma jurídica perquè pot facilitar o no l'únic avantatge que tenen a data d'avui les comunitats energètiques a l'estat espanyol, que és accedir als fons. A data d'avui, si una comunitat energètica, aquest subjecte jurídic, vol fer un projecte, una instal·lació de generació, haurà de complir la normativa sectorial en matèria de generació. Si vol fer un projecte d'autoconsum, haurà de complir el Real Decret 244-2019 d'autoconsum. És a dir, és un subjecte que pot fer diferents projectes dins del sector energètic, no? Però s'haurà d'ajustar a la normativa sectorial del projecte aplicable a l'activitat que vol fer, no? En aquest sentit, sortia el tema de la distribució i preguntava el Juan Carlos, tu trobes interessant poder participar en distribució, tenint en compte la capilaritat que tenim ara mateix de la xarxa de distribució? I clar, la resposta és clarament que sí. De fet, ho estem veient que aquelles cooperatives, aquelles entitats que ja tenen distribució, com pot ser la cooperativa de Crevillente o aquelles petites distribuïdores que ja des de fa 100 anys tenen la seva pròpia xarxa de distribució, són les que estan podent fer projectes realment transformadors o molt més transformadors. Perquè, clar, aquí no només és la distribució, sinó que ara mateix, segons la normativa del sector elèctric, la distribuïdora és, en el cas de la baixa tensió, és també l'encarregat de lectura. I la lectura, o sigui, el tema del comptador és un tema molt important i transcendental, diria, no només per les comunitats energètiques i que puguin fer projectes realment transformadors, sinó per empoderar la ciutadania, que és el que volen les directives, i també per els mecanismes de flexibilitat de la demanda, que com comentava el Lluís, quan es va modificar la llei del sector elèctric per incloure en l'article 6 les comunitats d'energies renovables, es va incloure també l'agregador i en les possibilitats d'almacenament. Clar, el poder disposar de les dades de l'energia que circula és un element extremadament important. I clar, el fet de... Estem esperant amb molt interès el desenvolupament de la normativa de xarxes internes. Ara mateix només hi ha la regulació tradicional, diríem, bueno, amb el nou
Real Decret d'Accés i Connexió de xarxes directes, de línies directes, però això és molt limitat. I quan realment vols fer projectes a nivell de poble o projectes realment transformadors, doncs, bueno, al final has de passar sempre per la distribuïdora i depens de la distribuïdora que s'ha encarregat de lectura de totes les dades que permeten a tu, com a, diguem, com a comunitat energètica, doncs poder fer balanços, intercanvis, etc. No? Sí que i considerem que, bueno, que les cooperatives que ja tenen distribució, les cooperatives tradicionals elèctriques, que de fet es van crear per fer arribar l'electricitat on no arribava, doncs tenen una posició molt, molt avantatjosa i també sospito que el tema de que les comunitats ciutadanes d'energia se'ls obri la porta de la distribució, això és difícil de transposar en el nostre dret intern, no? Perquè és una activitat molt regulada i molt oligopolística. A mi se m'acut que segurament per això no s'han transposat les Clar. Comunitats ciutadanes d'energia. No sabem quin és el cervell dels temes del Ministeri, però Clar. Segurament el fet de que una sí i l'altra no és perquè hi ha elements, entre cometes, de monopoli que estan impedint. Clar, és curiós, no, Lluís, que la Unió Europea, l'IRENA, en City, ja abans com a exemple de comunitat ciutadana d'energia, que un dels exemples sigui Som Energia a nivell europeu, estigui en Espanya i no tinguem la figura en Espanya de comunitat ciutadana d'energia, no? És una mica curiós, bueno. Sí, també voldria dir que és molt important la distribució perquè tot aquest tema dels canvis tarifaris que hem tingut, horaris, etc. Això ho hem viscut a Som Energia, però s'ha viscut per totes les petites comercialitzadores. Les distribuïdores han, diguem-ne, fet el possible perquè aquestes comercialitzadores anessin fatal, anessin a la ruïna pràcticament. És a dir, hi ha hagut un entorpiment de tot el procés de tarifari que ha vingut per la manca d'afany de donar informació, d'estar al dia, d'adaptar programes, etcètera, etcètera, de les distribuïdores. Sí, nosaltres aquí també hem ja sobre les grans distribuïdores. Sí. Les de l'oligopoli, perquè tenim més de 1.000 distribuïdores a tot arreu de l'Estat. De fet, estan agrupades amb una entitat que les representa i les assessora i les forma, per el que explicava la Salomé, complir aquest gran cúmul de deures formals i la informació, i moltes d'elles són cooperatives que tenen 100 anys i que, com ella deia, o les grans operadores no volien anar o ho feien a uns preus tan prohibitius que la pròpia ciutadania al segle XX i probablement doncs, amb tot el moviment cooperatiu que venia del XIX es van autoorganitzar col·lectivament i ho van fer. Mm. Però ara la comercialització les ofega moltíssim. Mm. Per aquesta situació que ens ha explicat el Lluís al principi, no? Que no teníamos poco i ja, per a tenir dependència de combustibles fòssils, doncs anem a crear un conflicte allà on hi ha una gran bossa d'aquests combustibles i això sí, ja estava al preu disparatat ara. Hi ha més preguntes. Aquí volia comentar, Cristina, perdona que t'interrompeix un moment, perquè volia comentar una cosa. El Lluís ha parlat de... Clar, penseu, en 2019 s'aprova el Real Decret d'Autoconsum i ja es vol donar un incentiu que és la compensació d'excedents, la compensació simplificada d'excedents. Aquesta compensació que reben... Ara, et fan una pregunta aquí, de com gestionar els excedents, o sigui, sí. Que quan els caient. Clar, llavors, aquest ha sigut com el primer pas, no? Ara mateix una comunitat energètica, molta gent em pregunta, però quins beneficis té la comunitat energètica? I diu, bueno, ara mateix, una comunitat energètica pot fer un autoconsum col·lectiu, com podria fer-lo una altra entitat que no fos comunitat energètica, i rebre fons, perquè ara mateix no té moltes altres avantatges. Però aquest primer pas d'empoderar la ciutadania i donar-li un incentiu per instal·lar-se la casa fotovoltaica per fer autoconsum, que era la compensació d'excedents, va estar aturat moltíssim temps. O sigui, nosaltres som una de les comercialitzadores amb més punts d'autoconsum, amb clients, amb més número de clients associats d'autoconsum. I clar, la distribuïdora encarregada de lectura no enviava la lectura dels excedents.
Llavors, clar, les persones que s'havien instal·lat a l'autoconsum no sabien quants excedents estaven generant ni se'ls podia compensar quilowatt a quilowatt exactament. Clar, si ho extrapolem a les comunitats energètiques, a les comunitats d'energies renovables, aquest problema no desapareixerà perquè tu siguis una comunitat d'energies renovables. Però si pots arribar a tenir xarxa de distribució, sí, perquè tu controlaràs les lectures. I en aquest sentit sí que ho veig molt interessant i sí que crec que és necessari en l'autoconsum d'excedents com començar a fer unes bones pràctiques, que de fet a Som Energia tenim molt material publicat per intentar ajudar a comunitats de veïns a fer models d'acord de repartiment d'excedents, perquè hem d'anar nosaltres més ràpids que la normativa, perquè si esperem, pues, aquí ens quedem. Si esperem a la transposició de comunitats ciutadanes d'energia, nosaltres no existiríem i fa 10 anys que estem, no? O sigui que no s'ha d'esperar, s'ha de fer al final. Salomé, pregunten més coses. Pregunten, el Raimon Gasset feia molta estona que havia demanat una mica si li podien validar que realment la diferència entre comunitats ciutadanes d'energia i comunitats d'energia renovable té a veure tant amb el marc objectiu de quines activitats poden fer, com en l'àmbit territorial. El Sebastià preguntava això que ja has respost de com gestionar els excedents. Tenim una altra pregunta de postespectador anònim, per tant no sé la persona que l'ha feta, però sí que demana que si un municipi creés una comunitat d'energia renovable i volguessin fer aquesta activitat de distribució que requereix d'unes xarxes, si la distribuïdora convencional que ja hi hagués en el municipi tindria alguna obligació de cedir els seus actius o de col·laborar d'alguna manera. I després hi ha una altra pregunta, us les adreço totes a tots dos, eh? De dir, com que el Joan Talar pregunta, com que la distribuïdora Endesa no envia les meves lectures d'autoconsum, a Som Energia porto 5 mesos sense factures. Per tant, Som Energia està pagant l'energia que jo consumeixo. Diu, el monopoli apreta fins a ofegar. És un comentari molt en la línia del que has explicat tu. Però és que us vull donar adeu a totes i com que el sistema aquest és una mica complicat, puntualitzeu-li, sisplau, això al Raimon i a aquesta persona que no s'identificava però que preguntava quins deures tindria una distribuïdora de col·laborar amb una nova comunitat energètica que vulgués distribuir, sisplau. Lluís, vols contestar tu a la de la diferència entre comunitat energètica i comunitat ciutadana o validar aquesta... Bueno, sí, és validar això, és evident. Com a entitat jurídica és similar, tant amb els objectius com amb les possibilitats de formar aquestes opcions entre diferents formes societàries, no? No les directives ni amb una ni amb l'altra, fixa't. L'únic que canvia és l'àmbit territorial, que és molt clar que les comunitats d'energia renovable són d'àmbit local, per tant s'assemblarien bastant amb el que és un autoconsum col·lectiu, perquè és això dels 500 metres, que és una barbaritat. A França em sembla que són 2 quilòmetres i, segons com, si és en àmbit rural, és molt més ampli. Vull dir, no té cap sentit aquests 500 metres. I també que les finalitats, els projectes són molt més limitats, no? Al canvi, les comunitats ciutadanes d'energia, com ja hem anat dient, tant Barcelona com jo, no? Tenen un àmbit molt més ampli, que està tot el tema de rehabilitació energètica, eficiència, el tema de l'automòbil, el tema de subministrament elèctric als automòbils, assessorament... Vull dir, hi cap molta més cosa, no? I, per tant, lògicament, la forma societària també segurament és més complexa. En relació a alguna pregunta que ha sortit dels ajuntaments, jo sé d'algun ajuntament que està tirant endavant un projecte. No sé com ha acabat, però havia vist alguna cosa, que munta una societat municipal minoritària, és a dir, una societat municipal però que no té la majoria del capital municipal, de tal forma que aquesta societat municipal permet la participació exterior amb capital i amb associats i amb abonats mitjançant pactes oberts amb els ciutadans perquè aquests passin a ser consumidors. O sigui, farà fent una fórmula mixta que pot ser força interessant, perquè ja és una societat mercantil en l'àmbit local i que li dona moltes més possibilitats, segurament,
que no, d'alguna manera, un ajuntament com a comunitat pública, no? Que no té aquestes finalitats. No? I també sé que algunes estaven pensant en entrar en cooperatives, és a dir, muntar una cooperativa en la qual l'administració local pogués ser un element capitalista, per entendre's, capital, que portés terreny, que portés instal·lacions i que els socis fossin, diguem, els beneficiaris de les prestacions d'aquesta cooperativa. Bé, bueno, són coses. Vale, pues agafo jo, si vols, la de distribució, que em fa una mica de respecte perquè donaré una resposta breu perquè la pregunta és molt complexa, eh? I, a més, hi ha aquí assistents especialitzats en el sector de l'energia. Només dir que l'activitat de distribució és una activitat regulada, que totes les obligacions que té la distribuïdora les pots trobar en el BOE. Està el Real Decret d'Accés i Connexió, el 1183-2020, i, clar, hi ha unes obligacions de donar accés i connexió a la seva xarxa i hi ha unes obligacions, si es compleixen determinats requisits de seguretat i capacitat de la xarxa. Hi ha després unes obligacions també, segons quin tipus d'accés a la xarxa fas, pues si ho fas com a consumidor, pues, hi ha unes obligacions d'extensió i reforç de la xarxa que en certs casos són obligació de la distribuïdora. I després hi ha unes obligacions pel que fa a l'equip de mesura i la lectura. Una obligació de ceder part de la seva xarxa, de moment, jo crec que no existeix. Al contrari, sí que existeix l'obligació de tu fer un desenvolupament de la xarxa i després cedir-la gratuïtament a la distribuïdora. Aquest sí que està contemplat. No sé, esperem a veure el desenvolupament de la normativa de línies directes o de xarxes interiores, a veure si modifica alguna cosa aquesta situació. Però ara mateix a mi em costa imaginar o visualitzar una obligació de cessió de red hacia el particular. No sé si algun dels participants s'ha trobat amb el cas, però a mi em costa visualitzar-lo, la veritat. Hi ha una altra. Només comentar que la pregunta la feia el Jeroni Martorell, que suposo que no s'havia identificat i per això no sortia, però no és que ho fes anònimament, sinó que ja ha posat el nom. Gràcies per la pregunta, Jeroni, que és superinteressant. L'Alice Clare torna a preguntar i demana, ara que heu parlat, sobretot el que ha explicat el Lluís, si en el cas de que una societat municipal faci, perdó, un ajuntament participi en una societat municipal, que sigui la seva participació minoritària, no ha de concursar aquests socis, no ha de treure un concurs públic a aquests socis. Aquest és un dels temes que ens està fent ballar força al cap, perquè així com en altres opcions sabem que per via de reglament patrimonial podem estalviar-nos el concurs públic i fer convenis directes, doncs com ha passat amb el tema del sòl i les cooperatives de cessió d'ús, aquí, per un cantó, les normes europees limiten molt el que els ajuntaments, en general, les administracions locals puguin contractar, si no és de manera concursada i pública i en concurrència, però en canvi la directiva ens està dient això. Clar, una comunitat d'energia renovable d'àmbit local, normalment hi haurà una en un municipi, no hi haurà causa de concurs i la pròpia directiva ens diu que participin. I ens trobem en aquest atzucat que molt oportunament ens demana l'Arlis perquè estem tots igual, que molts ajuntaments s'ho plantegen, ja us he dit abans, depèn de la posició dels tècnics i les tècniques que a vegades fan allò que en castellà diuen tan finament salida de caballo i parada de burro. Mira, i veig que el Raimon Gassió també comenta, hola Raimon, si es poden fer comunitats ciutadanes malgrat que no hi hagi la transposició. La resposta és sí. O sigui, la resposta és sí. Sí. Vale. Jo avui mateix constitueixo una cooperativa o modifico l'objecte social de la meva cooperativa i dic que sóc una comunitat ciutadana segons la directiva de 2019. Sí, sí. O sigui, i què? Perquè què puc fer? Vale, pots fer el mateix que pot fer qualsevol cooperativa, pots generar, pots comercialitzar, pots arribar a distribuir, però que ara mateix requereix un procediment d'habilitació perquè és una activitat regulada, i no tens, diguem que ara mateix, a banda del finançament dels Next Generation que s'està obert en base a aquesta ordre TED que us he comentat, no tens cap altre avantatge pràctica. Vull dir,
fet un subjecte que té la forma jurídica d'una cooperativa i que podràs fer totes les activitats, o de la societat de capital, i podràs fer totes les activitats del sector energètic que tinguin, que estiguin obertes per a aquest tipus de subjecte. Pots fer un autoconsum col·lectiu, pots fer un parc eòlic, una generació. El que vull dir, i enllaç una mica amb el que volia presentar, és que hi ha com una, en la meva opinió personal, hi ha com una sobreinformació i sobre esforç divulgatiu de les comunitats energètiques, però realment, jurídicament, s'està perdent l'oportunitat de que tinguin algun avantatge. I us volia ensenyar, comentar aquest tema, que aprofitant que estem entre juristes i advocats, potser m'enteneu, no sé ara com donar-li la presentació cap endavant, a veure, ha quedat com... Ara, vale. Mireu, les directives europees contemplen aquestes figures, oi? Les directives europees contemplen un mandat a que les comunitats d'energies renovables i comunitats ciutadanes tinguin un marc facilitador, no? Llavors dius, bueno, pues que millor que començar per la generació, no? De dir que una comunitat energètica o una comunitat ciutadana d'energies pugui generar més fàcilment que qualsevol altre subjecte. I, per exemple, no sé si ho coneixeu, si no sou del sector, pues es van publicar unes subhastes a nivell estatal per subhastar megawatts que podien optar al règim retributiu específic, no? El règim aquest econòmic, podíem dir que estava concebut com un règim beneficiós d'ingressos que substituïa les antigues primes per generació. Pues bueno, clar, jo vaig anar superil·lusionada a mirar les subhastes quan m'enviaven els esborranys per fer al·legacions i veig que allà no surt les comunitats energètiques en joc. Llavors, la llei del sector elèctric, quan es va introduir la figura de la comunitat d'energies renovables en l'article 6, també va introduir un article 14.7 bis on preveu que en els procediments de competència competitiva se podran distinguir distintes tecnologies, etcètera, etcètera, i se tindran en compte les particularitats de les comunitats d'energies renovables perquè puguin competir per l'accés al marc retributiu en nivell d'igualtat amb altres participants. Clar, podeu imaginar que això a mi m'havia generat com una expectativa en les subhastes, que després es va veure bastant frustrada, no? I tot i que som energia, hem presentat al·legacions a totes aquestes resolucions, no es mencionen a les comunitats energètiques en aquestes subhastes. Ja s'han convocat dues i la tercera es va passar a l'esborrany per al·legacions, es va publicar a finals de l'any passat i estava prevista pel 6 d'abril, però amb tot el que està passant doncs no sé si es mantindrà. Vale? I el que és molt més curiós, encara per mi, és que aquestes subhastes sí que preveuen una reserva de capacitat per a instal·lacions fotovoltaiques, en aquest cas, de generació distribuïda con caràcter local. Oye, però si tens l'article 6 de la llei del sector elèctric, no era per això que fèiem comunitats energètiques, no? I quins requisits té poder entrar en aquesta reserva, no, de capacitat? Estar connectades a xarxa d'inferior de 45, bueno, un requisit tècnic, fomentar la generació distribuïda i la proximitat a centres de consum, la proximitat una altra vegada, i fomentar la participació ciutadana con caràcter local, no? Que és com, ostres, però és que això no era una comunitat. Per què no fas referència a la llei, no? I aquí, en aquests beneficis que reconeixen aquests subjectes, que aquests projectes que tinguin aquestes característiques, hi ha elements que lliguen bastant a conceptes de la comunitat d'energies renovables i que són bastant... com dir-ho, polèmics. Saps que potser estan fins i tot dificultant la implementació de la comunitat ciutadana d'energia. Per exemple, aquí la definició ha anat variant en les diferents subhastes i en l'última es parlava que per poder reconèixer que aquest projecte de generació fomentava la participació ciutadana con caràcter local, el titular deuria tenir alguna d'aquestes formes jurídiques. Una cooperativa de caràcter local, amb unes característiques de que els cooperativistes estiguin domiciliats en un radi de 30 quilòmetres. Aquest radi
ha anat ampliant-se en els diferents esborranys. Inicialment era molt més petit. Clar, això enllaça bastant amb una comunitat d'energies renovables, però no fa referència a la llei del sector elèctric. Una administració o entitat pública local, sempre i quan el projecte de generació estigui dins del seu territori, o una societat de capital, i aquí, clar, ja comença a ser més complicat, perquè una cooperativa és fàcil que t'entri en aquesta definició de fomentar la participació ciutadana, però quan ja obres la societat de capital has de posar molts requisits, perquè on queda el control efectiu, no? I aquí es planteja que la societat de capital, almenys el 25% del capital social o el 25% de la financiació, és a dir, que pot ser un préstec, una injecció de diners, però que no és capital i, per tant, els seus titulars no tindran tots els drets reconeguts als socis en la llei de societats de capital, sean com a mínim 4 participants de caràcter local, que poden ser persones físiques, administracions locals, cooperatives, micropymes, no? Micro, pequeñas o medianas empresas, y este requisito podrá ser sustituido por la participación de una cooperativa de carácter local con al menos 4 cooperativistas y el radio de 30 kilómetros, ¿no? ¿Qué pasa? Que en la meva opinió, la exposició de motius és molt clara d'aquestes subhastes i diu que ja existeix aquesta reserva de capacitat beneficiada, no?, amb un règim retributiu específic per democratitzar el sistema elèctric de generació, buscant la participació activa dels ciutadans, d'altres agents com a pimes i entitats locals. Per què no fer-la a comunitats energètiques? No? Per fer, no fer aquesta reserva a favor de comunitats? I en la meva opinió, que és totalment personal i bueno, compartida a nivell de la cooperativa Som Energia, de fet, les al·legacions que van presentar les van presentar en aquest sentit, aquest redactat no exigeix ni garanteix que el control de la possible societat de capital estigui en mans de la ciutadania. O sigui, a tots els que estem aquí, segur que se'ns acudeixen mil i una maneres de que qualsevol empresa, macroempresa, pugui tenir una filial que compleix aquests requisits i llavors queda totalment diluït l'espíritu de les directives europees, que és que els projectes de generació puguin estar en mans de la ciutadania. No perquè ens estimin molt a la ciutadania, només perquè si no, no es farà la transformació energètica, perquè la ciutadania no acceptarà aquests projectes. Us deixo aquí per si voleu, no sé si passarà això, us deixo els 4 documents que em semblen molt interessants dins de tots els rius de tinta que s'han escrit sobre comunitats energètiques. I en particular l'informe ISPACOP, que és un informe jurídic i de molta qualitat i que la Cristina ha participat en ell i que s'agraeix molt ja començar a tenir informes jurídics fonamentats i que entren a les qüestions més jurídiques. Bueno, sí, moltes gràcies, Salomé. Jo vull agrair que està present també l'altra autora de l'informe, que és una professora de dret mercantil de València, que és l'Elisabet González, i que és la que ha explicat, sobretot, és molt, molt bona la part que ha fet ella, però jo crec que ens pot ajudar molt també saber quines experiències hi ha a Europa i com s'ha transposat la directiva, perquè estem dient tota l'estona que s'han transposat les comunitats energètiques i no és veritat, solo s'ha transpost el concepte. Mm. I per això tenim aquestes dificultats, perquè apareixen uns subjectes nous, però així com els altres subjectes de la llei del sector elèctric estan molt regulats, doncs aquí tenim aquests dubtes i per això no sabem si podem fer comunitats energètiques en forma de CL, si dependrà de la voluntat de cada registrador, com passa a vegades amb temes, no? Que a Madrid t'ho inscriuen, però a Alacant no, i a València sí, i a Bilbao no. I sí que tenim dues preguntes, una que encara no hem respost, que és la... No sé si potser hauríem de fer la propera sessió amb els companys de dret administratiu, segurament, sí. És la de si s'ha de treure a concurs aquest soci majoritari o minoritari que tindria l'Ajuntament, si l'Ajuntament fos el minoritari o el soci majoritari o si fos una cooperativa totes les persones sòcies de consum. És el tema aquest que ens grinyola, que no l'anava a contestar el Lluís, però és que la Salomé sap moltíssim de tot això. No, però... Sí, jo crec que sí, que s'hauria de fer un concurs, segurament s'hauria de fer un concurs públic, el que passa és que aquest concurs pot ser molt obert, i si és una comunitat energètica local,
pots donar cabida, pots donar, és a dir, pot ser oberta, pot ser un concurs perfectament obert a partir de complir determinats requisits i acceptar les condicions i les responsabilitats de formar part d'aquesta comunitat energètica. Jo penso que es pot definir un concurs públic obert que perquè totes les, jo que sé, entitats comercials que vulguin participar i al mateix temps ser consumidors o polígons industrials. Clar, és que quan parlem de locals, depèn, perquè un local pot ser petita o pot ser que un ajuntament no en tingui més d'una, perquè doncs, jo què sé, si ens acollim a l'autoconsum col·lectiu per entendre'ns i tenim la tonteria dels 500 metres, doncs igual ens interessa cada barri tindre'n una i d'entitat jurídica, ja sigui societat mercantil o es busqui una forma, o sigui el propi ajuntament, el que gestioni unes participacions d'una sèrie de gent i faci unes taxes públiques o un preu públic. Ara hauria de mirar, fa temps que no toco el dret local, però bueno, es poden fer algun tipus de... o utilitzar, per exemple, una societat, per exemple, si es parla actualment de serveis municipals d'aigua, doncs igual que hi ha serveis municipals d'aigua que són societats mercantils, doncs, bueno, aquí dintre hi podrien ser ja aigua, llum i electricitat, més ben dit, i altres fonts, no? Vull dir que aquí hi caben diferents subjectes que, mitjançant fórmules obertes i, evidentment, que garanteixin la igualtat d'oportunitats de les empreses a poder-s'hi acollir, és a dir, que d'alguna manera sigui un concurs públic i que s'avinguin en unes determinades i pugui entrar pràcticament tothom que en aquell municipi li pugui interessar doncs, una determinada promoció o un determinat polígon, un àmbit amb un determinat polígon industrial. Diu, escolti'm, vostès, tots els que vostès vulguin, fem un concurs i vostès s'incorporen amb aquesta entitat, no? Bé, no ho sé. Doncs la Mar Garriga sembla que començava a fer una pregunta, però s'ha interromput. I sí, anava a parlar a Salomé, però veig que no l'acaba de redactar. La Mar Garriga és que també és companya de la secció i és l'advocada de la Federació de Cooperatives Agràries, que sé que també estan treballant com impulsar les pròpies cooperatives agroalimentàries a través d'aquestes activitats que també es poden fer en benefici de les seves sòcies, que moltes vegades són PIME. Però mentre, que no sé si acaba d'animar-se o no, us llenço un parell de suggeriments. Ja ha preguntat. Diu si és cert que el sector cooperatiu hauria de fer alguna cosa, perquè ha estudiat algun tema i està aprenent molt, i que si hi ha més alguna entitat mercantil distribuïdora que està utilitzant les cooperatives com a comunitat energètica, com a filials. Si és el que he explicat jo, era just al revés. La cooperativa és la capçalera del grup i la distribuïdora és la filial, però perquè és el que t'obliga a fer la llei del sector elèctric. La comunitat energètica, per definició, no hauria, no? Salomé o Lluís, de poder ser filial si es limita el control efectiu d'un subjecte i es vol que sigui de les sòcies. Bueno, Repsol, per exemple, està a Euskadi, està implementant a través d'una filial seva comunitats energètiques, té un model i el replica com sistemàticament i està avançant bastant. En el seu model, clar, el vehicle és una societat limitada i que entra a participació ciutadana, bueno, ho podeu veure en la seva web, és públic totalment, i ho van exposar a la Fira de l'Energia de Vic. Efectivament, quizás sí que hauríem de sortir de l'anàlisi i entrar ja en la pràctica, no? Que en aquest cas som energia, estem intentant impulsar molt la pràctica, però és cert que al final s'ha d'empezar a implementar, perquè quan a tu et donen una fórmula ja feta molt senzilla, amb tots els acords redactats, amb la forma jurídica ja identificada, és molt fàcil, vull dir, potser sí que hauríem de generar com algun tipus de producte similar en el sector cooperatiu. I en aquest sentit, la pregunta que es planteja de l'Ajuntament és molt adient. A mi m'han arribat moltes preguntes també de consells comarcals en aquest sentit i sí que apel·lo a la secció de dret administratiu perquè hi ha molta literatura sobre comunitats energètiques però que repeteix
com una vegada i altra, el que ve de la Unió Europea i el que necessitem ara és com una feina més de fons jurídica, en aquest cas, per el que a nosaltres ens toca, de dir, vale, això jurídicament s'ha de vehicular així, d'acord a la llei del sector elèctric, que és la que jo conec, però també d'acord a la llei de contractes del sector públic, en el cas d'ajuntaments i entitats municipals. I sí que trobo a faltar aquest diguem, material, no? Per dir-ho així. No et vull posar en un compromís, però aquest model que ens expliques d'Endesa... Repsol. És la majoritària en aquestes comunitats que impulsen aquestes SLs? Perquè, clar, en principi, tècnicament no ho podria ser, però... Sí, això no ho van explicar, però, clar, realment el model de negoci no té per què ser aquest. O sigui, el model de negoci pot ser realment que la comunitat energètica després tingui uns contractes de subministrament amb l'empresa X del grup. O sigui, jo entenc que pel que van explicar a la Fira de Vic, que potser hi havia d'altres que estàveu allà, que el model de negoci és implantar la comunitat energètica, ajudar, donar suport per implantar-la, però després hi haurà tot un seguit de relacions contractuals d'aquesta comunitat com a subjecte que aniran a generar algun tipus de marge o de negoci a qui ho ha impulsat, no? Per això també podríem pensar, per exemple, en fabricants de plaques o d'aerogeneradors que podrien estar molt interessats. Per exemple, Gamesa, un gran fabricant, podria estar interessat en impulsar una comunitat energètica que després tingui el control, però que sí que hi hagi un compromís de compra dels seus equips, no? En aquest sentit, el control ciutadà es mantindria, però es facilitaria molt el camí per poder portar-lo a terme. Veig que la Mar diu que correcte. Suposo que la pregunta que feia era aquesta... Que com, és que ja us ho he dit, que la Salomé coneix molt tot aquest sector. No sé si teniu alguna pregunta més abans de tancar. Ja sé que és una mica incòmode això d'haver-ho de fer per escrit en l'apartadet aquest de preguntes i respostes. Ens hagués agradat fer-ho més àgil i també podem, acceptem que ens digueu si us ha semblat que estava bé, que voleu canvi, si voleu presencial, si voleu aquests sistemes mixtes que es diuen blended. I si no, per tancar, jo us llenço un parell de reflexions, no? De dir, és veritat que estem parlant de comunitats energètiques, però també és cert que tenim la llei del sector elèctric. Clar, si la comunitat energètica li diem que podrà comprar energia o vendre-la a les seves persones sòcies si no acaba de generar tota la que necessiten o si en la generació hi ha excedents, clar, tot això, si ho hem de fer com a comercialitzadora amb les obligacions que ens imposa la legislació del sector elèctric, aquesta transparència que ens has ensenyat de no posar obstacles indeguts, es queda una mica com deslluïda, no? I després, amb el tema aquest de les distàncies, no sé si penseu el que ha explicat el Lluís, que potser hauríem de dir àmbit local, com diu la directiva, i de manera natural els municipis petits i mitjans tindran una comunitat i els grans en tindran més. No sé si podríem llançar idees en aquesta línia de que si s'ha de transposar la norma, clarifiquem coses que no ens impedeixin crear comunitats. Sí, el tema de la comercialització, com és una activitat lliure, de fet la comunitat energètica que estan creant al Prat de Llobregat tindrà la forma jurídica de comercialitzadora. Clar, bueno, serà comercialitzadora, no? Pel que he entès. I el tema és que, clar, entenc que a un municipi com el Prat de Llobregat pot interessar i després a escala més petita, que potser era el que tu estaves pensant, Cristina, clar, no cal potser fer tot el procés d'habilitació com a comercialitzadora, sinó actuar com a generador respecte a aquest excedent i vendre-ho a un altre subjecte via un PPA, sigui un consumidor o una comercialitzadora, a un altre subjecte del mercat que esté habilitat. I això també, el tema un dels principis cooperatius és la intercooperació. Llavors crec que aquí és superimportant de no d'optimitzar esforços i de dir, oi, doncs en un moment donat, X cooperatives en una determinada àrea podrien unificar esforços i aprofitar doncs, alguna cooperativa que existeixi per la zona, que hi ha moltes comercialitzadores o només som energia, són cooperatives, i en base al principi d'intercooperació
no voler tenir totes les habilitacions de cop, perquè és un sector molt regulat. Sí. Lluís, no sé si volies contestar. No, estic totalment d'acord amb el que estava dient, que suposo que s'ha d'anar fent grau a esgraó, no? Entrar a una petita cooperativa i intentar, imaginem-nos ara una entitat sense finalitat de lucre, com un tema, doncs, entrar en determinats àmbits, bueno, potser sí que una entitat sense finalitat de lucre pot produir i subministrar als seus socis, però, esclar, no li demanis que faci segons què, no? I al canvi, doncs, pot ser una entitat, una entitat que s'homologui a les directives europees com a comunitat energètica. Però, clar, té les limitacions que té i potser ha d'haver-hi també doncs, un escalonament de competències, de finalitats. Doncs jo, abans d'acabar, ens demanen si podem compartir les presentacions i, com que són vostres, jo us demano permís en nom de diversos assistents i assistentes que ho han demanat. Demanarem al col·legi que estiguin, si dieu que sí, que estiguin penjades i també a la Confederació, junt amb l'edició de la jornada d'avui. Mm-hmm. Bueno, això vol dir que dieu que sí, que donem permís a penjar-ho i que siguin de lliure accés. No, doncs, si no hi ha res més, podríem aixecar aquí la sessió, que portem una horeta i mitja, és tomàs que un cafè ha sigut un desayuno, Així ben complertem. Però bueno, estic veient al xat que sembla ser que hem pogut ajudar a aclarir, o sobretot vosaltres dos, que jo només estava de dinamitzadora per si la cosa no s'animava, però per sort, des del primer moment, tothom tenia moltes coses a dir. I moltíssimes gràcies a totes perquè hàgiu estat pendents. Hi havíem 70 persones assistents, hem estat una hora i mitja. Suposo que el tema ha suscitat interès, però sobretot la qualitat de vosaltres i de moltes de les preguntes que s'han fet, doncs agrair-vos particularment el que ho hàgiu fet, que hàgiu tingut aquesta voluntat de deixar-nos, no? Hem abusat de vosaltres i heu compartit tot el vostre coneixement, que és molt, i moltíssimes gràcies a totes les assistents. Sí, bueno, moltíssimes gràcies a tu també, Cristina, i al col·legi, i crec que estic molt contenta de que hagi generat tant interès aquest tema, perquè hi ha molt poca informació jurídica, tret precisament del teu informe i de l'Elisabet, que realment us el recomano perquè és de moltíssima qualitat i hagués pogut ser jo la dinamitzadora també, Cristina, i tu estàs aquí, O sigui que no te quites mèrito. Jo només voldria despedir-me dient que tot el que hem parlat és molt important, l'economia i tal, però que des de la secció de Medi Ambient pensem que les entitats energètiques, sobretot, han de tindre un objectiu ambiental. Ja sé que no és el que aquí interessa més, en primer terme, però que és el gran repte i esperem que un cop acabat el Covid i un cop acabat les alegries del senyor Putin ens podem tornar a centrar en el medi ambient i el que ens espera, que no és poc. No, sí, ens interessa molt les cooperatives, Lluís. Hi ha projectes cooperatius que tangencialment afecten el medi ambient, com ara, per exemple, hi ha una gran transformació amb les d'habitatge, que la preocupació mediambiental, perdoneu, que ja m'atabalo, és absolutament transversal en tot el procés, inclús el propi procés constructiu, per apropar-se el més possible a una empremta carbònica zero. I una de les característiques que ens ha explicat la Salomé a la diapositiva, que és la preocupació del cooperativisme per l'entorn allà on fa l'activitat. Per tant, a part de que compartim aquesta preocupació, com que ens hem entès fantàsticament amb tu i amb la Judit, doncs també tenim l'objectiu de seguir compartint cafès o ponències o molts actes i que les dues comissions podem fer més coses plegades, perquè per nosaltres ha estat un plaer poder comptar amb vosaltres.